ha estat durant aquests dies l'epicentre de la informació musical que ha succeït prop de casa nostra. Concerts i propostes per a tots els gustos van passar per la capital de l'Alt Camp fins al passat diumenge en les festes decenals amb motius de la Candela. El recinte que va concentrar la gran majoria de concerts va ser una nau, seu d'una fàbrica d'utensilis de cuina, bastant apartada del nucli de la població, que es va batejar amb el nom de Polígon Sònic Festivals. Com us podeu imaginar, aquest recinte no és que estigui massa ben sonoritzat per acollir actuacions en directe, cosa que es va fer evident en segons quines actuacions. Divendres dia 26, el rock amb majúscules dels Barricada, la veterania del Sinistre Total i la contundència de la mà dels Hamlet van ser els primers a inaugurar la música en directe d'aquest recinte, que va ser seguida per l'actuació l'endemà de la Torpe Brass i dels Dosminguet. El dilluns 29 de gener, la festa dels 40 principals va apostar per diferents grups novells en llengua catalana. Per començar, el cantautor Zonan Camps va actuar per primera vegada a Tarragona amb una proposta que demostra el bagatge musical amb què compten els membres d'aquesta banda, on per exemple hi podíem trobar membres de Sau com el Ramon Altimir o el Pep Sánchez. Festa Fotre, un grup que demostra que la festa i el bon rotllo no tenen per què anar renyides, amb la qualitat musical van escalfar l'ambient que va arribar a punts àlgids en temes com el No és el teu nom o l'encomanadís èxit Rock Ridícul. En aquest vol, el seu nou teclista continua agafant rodatge de les escenaris, després que el Narcís acaba de deixar el grup per una temporada perquè s'ha de dedicar als estudis que l'han de portar que es converteixi en tot un magistrat. Us imagineu el Narcís de jutge? Nosaltres tampoc. Això sí, el grup abans d'acomiadar-lo va obligar-lo a tocar amb ells una última cançó. Els Han de Cul, tal vegada a primera vista, semblaven la proposta que arribaven amb més baixa forma, ja que és el grup que més temps fa que no publica cap treball. Els gironins, però, tot just acaben d'enregistrar una premaqueta del que ha de ser el seu tercer treball discogràfic repleta de nous temes. En aquesta actuació n'hi va faltar la versió que el grup fa de l'Estaca d'en Llach. I finalment, dos grups de la nostra ciutat, els Mai Toquem Junts, continuen tocant algun dels temes del seu segon treball, que encara està rondant per diferents discogràfiques fins trobar la que definitivament vulgui editar-lo amb més garanties. En la primera actuació del grup a Valls vam poder comprovar que temes del seu primer disc com L'un bon lloc o L'aerosomnis d'un rodamont ja són degudament sabuts pel públic que estava present a les primeres files del concert. I els Whiskins, que tot i declarar-se un grup reusenc, perquè dos dels seus membres són de Reus, també podríem dir que tenen mig peu a Valls, ja que també són dos els membres de la capital de l'Alt Camp, el Javi Llorach i l'últim fitxatge de la banda, el Gerard Roca. El de la nit al dia va ser l'eix principal amb què el grup va treballar. I canviem radicalment tant d'estil com de tipus de públic com de recinte, un dels espectacles que més aviat va exaurir les localitats. Es tracta de La Canciones, l'últim espectacle de Joan Manel Serrat, que a través de Tarrés, l'alter ego del músic, va anar desgranant-nos les seves últimes composicions, però sense oblidar-se d'algun dels seus èxits com el Paraules d'amor.